I de l'altre, respecte a les Creus de Sant Jordi, ha comentat que n'hi ha una a títol pòstum, si la pot comentar, no sé si deu ser Marc Lloret, l'ànima de Mishima, i si és així, si ho pot comentar, perquè tinc entès que els de títol pòstum doncs s'ha d'haver decidit concedir-li la creu abans de la seva mort, saber si va ser així o com ha anat aquesta cosa. Respecte a la segona qüestió, efectivament ho marcava quan he fet el detall, ho marcava expressament perquè podia estranyar que en aquests 10 i 10 de persones guardonades, homes i dones, que aquest any fossin 10, 10 més una, i remarcava que era títol pòstum, Marc Lloret i Ciegas, que ja era una persona destacada en el món cultural, com a gestor cultural, i una de les persones que va impulsar el Mercat de la Música Viva de Vic, i per tant molt reconegut per la seva trajectòria, que va morir, com vostès saben, doncs a una edat jove, no esperada, i en aquest sentit doncs, el reconeixement ens semblava adequat en aquest moment a títol pòstum.